l'any passat va anar superbé. Vaig venir també amb la meva filla, amb Jessica, i tornem a venir, a passar-nos superbé. El que volem és promoure l'activitat física, que la població de la ciutat tingui estils de vida actiu, i a més ho fem amb totes les entitats de la ciutat que promouen el fitness i que estan gestionant instal·lacions esportives de la ciutat. Amb unes companyes, la Gemma, la Teresa, la Sol i la Meritxell, que participem en les activitats del Centre Cívic Pere IV, no? Sí. Que està aquí a les Corts i ens hem apuntat. Jo soc sòcia d'un club, del Horse Place, les Corts, és la primera vegada que vinc i bueno, espero passar molt bé.